agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjas, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Round of the Ultimate. La solución definitiva contra la coniza. Rondo Ultimate tiene una mayor eficacia, con un perfil ecotoxicológico mejorado aportando la solución definitiva para el control de las malas hierbas. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar. Teléfono 962 80 20 87. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor patrocina el magazín diario de Telesafor. Hola, molt bona vesprada. És el test de Magazín a Telesafor i avui ens hem desplaçat fins ací, la plaça Prado de Gandia. Perquè en esta plaça, en concret, en un espai que tinc ací darrere, a les meves esquenes, la coberta, és on té lloc Fira Mercat Gandia. Sí, tornem a parlar d'aquesta fantàstica iniciativa de recolzament al teixit comercial de la ciutat perquè a mitjans del mes de setembre torna, podríem dir, la tercera edició, Fira Mercat Gandia. Per això ens acompanya com a regidor de Polítiques Econòmiques i Comerç, Ferran Martínez. Bona vesprada, Ferran. Hola, Daniel. Bona vesprada. Com estàs? Doncs pues, molt bé. Estem ací buscant sombra, no? Sí. Ací, en la plaça Prado, perquè ací està l'edifici que és la zona de treball, no?, de Fira Mercat Gandia, que reprèn, si no passa res, a mitjans del mes de setembre, perquè la idea és anar recuperant la normalitat i sembla que, si l'evolució de la pandèmia ho permet, es podrà ja realitzar, no? Sí, sí, efectivament. Hem buscat aquesta tercera edició que començarem el 16 de setembre amb una primera fira que es farà en l'exterior, perquè és una fira, així mateix a la plaça, és una fira d'un outlet de moda, però un outlet gran, és a dir, la capacitat d'exposició de Fira Mercat sempre ha estat entre 14 i 18 participants. Així esperem 25-30. Com que no és recomanable tampoc per les condicions de prevenció obligatòries i necessàries per la pandèmia, doncs ho hem tret a l'exterior, farem unes instal·lacions, un recinte tancat, però estic convençut que serà tot un èxit perquè serà la primera vegada on les botigues de moda, calçat, complements de la ciutat faran un outlet que, a més, per aquesta altura de temporada, jo crec que serà oportuníssim, no? Estem convençuts, tot un èxit. I a partir d'aquesta setmana, 16, 17, 18 de setembre, ja passarem a una programació interior que començaria el dia 15 d'octubre, que seria dues setmanes després de la Fira de Gandia. És a dir, i ahir encadenaríem quatre setmanes per a quatre fires, que així sí que hem buscat un perfil de fira que no requerirà d'una massificació per a tindre èxit, com és el cas de l'aula de moda, sinó que tinguera un component d'assessorament, un component tècnic, que fera que no és necessària, com dic, aquesta massificació. Les instal·lacions del Finamercat estan perfectament equipades, farà, lògicament, tenir un control electrònic d'aforament i té ventilació exterior i mecànica, o sigui, natural i mecànica, perfectament equipat, i damunt tindrem menys parades de l'habitual, però sobretot l'important és que la gent que necessite, per exemple, fer una reforma o fer, per exemple, o estiga pensant en comprar una casa o un xalet o que estiga pensant en un reportatge videogràfic per a la seva empresa o per a la comunió o per a la boda. Estic nomenant tres de les quatre fires. Perquè el calendari ja està tancat completament. Sí, sí, sí. Arranca, comentàvem, amb aquest outlet i després la següent serà 14, la de reformes. 16 d'octubre és la reformes. Reformes estaran representats en la fira
pues tots els sectors que tenen que veure en una reforma, des de tema de materials, de revestiments, per exemple, banys, cuines, parquet, pintura, tots els elements decoratius, pintura, és a dir, tots els elements podrà veure'ls una persona que estigui pensant en fer una reforma, com dic, que podrà tindre una referència de totes les games. La segona fira, que és la immobiliària, hi haurà una representació de les empreses especialitzades en lloguer, siga d'apartaments o de habitatges habituals, com de venda, estaran representades així en aquesta setmana següent, que seria el 21, el 22 i 23 d'octubre. Aquesta central immobiliària, a més, això coincidís que no fa molt hem conegut la notícia de que Gandia era una de les ciutats de on millor era la inversió a l'hora de comprar-se la rentabilitat, una vivenda. La rentabilitat que s'obtenia per la vivenda era superior precisament per la bona, diríem, bona retribució per al llogater, per al que lloga, però l'inquilino, lògicament, sí que és veritat que té algo més de dificultat. Precisament aquesta fira el que pretén és posar a l'abast d'una forma ràpida, senzilla, una oferta àmplia que tots aquells que necessiten o estiguin pensant, com dic, en llogar o en comprar, doncs troben així avió i resposta a les seues necessitats. La tercera és una fira que teníem estes dos, per cert, estes dos estan completes en este moment. De reformes immobiliàries. Perquè venen de la programació anterior. Totes les altres està obert el període de subscripció, és a dir, ara mencionaré un poc més detall com se faria. Sí. La següent és una nova, que ja la teníem pensada de les anteriors edicions, però l'havíem anat posposant, estic convençut que també serà un èxit rotund, i és de fitness, és a dir, totes les activitats que es desenvolupen tant en locals interiors com són des de els gimnasos, lògicament, amb totes les especialitzacions que vulguis i també algunes especialitzades en activitats exteriors. Aquesta, a més, vindrà acompanyada d'una sèrie de demostracions programades en la plaça que faran, jo pense, una fira molt atractiva. No? I l'última són serveis fotogràfics que mencionaves, fotogràfics i de vídeo, que seria en la setmana primera de novembre, el 3, 4 i 5 de novembre. Esta és l'única que no és dijous, divendres i dissabte, sinó que serà dimecres, dijous i divendres, perquè el component d'empresa, és a dir, de necessitats professionals de fotografia i vídeo, dirigit a les empreses, hem pensat que era més favorable fer-ho entre setmana que no el propi cap de setmana. També, òbviament, particulars que tinguin events que celebrar, o bodes, o comunions, o batejos, o el que sigui, òbviament. És el moment d'aprofitar. És el moment d'aprofitar perquè tindrem una oferta també ampla. És a dir, aquestes altres fires s'han fet de forma coordinada amb les corresponents associacions professionals de la ciutat. En el cas per exemple, a l'OGA, en el cas immobiliari, l'associació de recentment constituïda de fotògrafs i videògrafs professionals, i en el cas dels gimnasos igual, l'associació de gimnasos de la Safor. Aquestes associacions estem treballant estretament amb elles per a articular i canalitzar aquestes fires. Ja dic, tant en el fitness com en els serveis fotogràfics com en l'aula en moda, encara està obert. Poden accedir a través de la web de Firamercat, que és firamercat.gandia.org, i ahir trobaran l'espai per a poder inscriure's. Per a nosaltres és molt valuós aquesta informació, perquè encara que en aquesta fira, per exemple, estiguera complet, sempre ens ve bé, i ells també poden beneficiar-se, de tindre'ls com a referència per a futures edicions. Per ampliar o tornar a fer, podríem dir, una segona entrega de la mateixa, del mateix sector professional. Efectivament, fins ara no hem repetit fires, les portem ara 18, i en aquestes 5 serien 23. No hem repetit, sols hem repetit en moda, és a dir, però no han repetit cap, però hi haurà un moment en el qual tindrem que iniciar una reprogramació, no?, de fires. I entonces, com dic, seria tal vegada l'oportunitat d'aquestes que no han pogut, l'aforo és el que és, però jo crec que efectivament si tenen l'èxit que fins ara han anat tenint totes,
i pues, jo crec que es produiran altres edicions i tot el món podrà tindre oportunitat de participar. Ha comentat vostè, excepte l'última del sector audiovisual, serà dijous, divendres i dissabte. Sí, dijous bon... totes s'obren dijous per l'Esprat, allà a les 6 de l'Esprat, i estan divendres i dissabte sencers oberts en un horari normal de comerç, sí. De 10 a 2 i de 4 i mitja a 8 i mitja, és l'horari habitual. Mm. I sol és l'última, la de vídeo i fotografia, que substituís el dimecres per el dissabte, que estaria tancat. Mm. Ha donat bon resultat, i tan bon resultat perquè podem fer alguna menció, parlem d'aixes fires ja passades en les anteriors edicions que han tingut una afluència de més de 80.000 persones, sí, el 60% visitants de Gandia, el 20% de la Safor i altre 20% de comarques veïnes, amb una mitjana de 5.000 persones per fira. Són xifres més que positives. Sí. Som nosaltres, jo mentiria si no manifestava la meva satisfacció i, des de luego, superació de les expectatives que teníem. És a dir, desitjàvem que fos un èxit, però no pensàvem que hi ha hagut fires que hem arribat a més de 7.000 persones en dos dies. No? No hi ha cap event en la ciutat, tret de les Falles o la Setmana Santa inclús, que puga congregar tal magnitud de xifres. No? Vull dir, sí. I l'important és això, vull dir, nosaltres evidentment estàs donant un servei al comerç, però també estàs donant un servei al ciutadà, perquè les nostres fires, a més, normalment sempre busquem una vessant divulgativa, però inclús en algunes, jo diria, educativa també, no? És a dir, les que es presten això. No? Vull dir, sempre fer pedagogia és una vocació que hem tingut a l'hora de programar i executar aquestes fires, i la veritat és que quan tens aquestes xifres tan grans, pues pensem que estem contribuint, a més d'activar l'economia, ajudar els comerciants a tindre un escaparate alternatiu a on mostrar els seus productes de forma addicional a la seva botiga, i a més aconseguir que vinga gent de fora. El nostre objectiu era 40, sempre diguem que la xifra màgica seria 40-30-30, és a dir, 40 de Gandia, 30 comarca i 30, estem ja a prop, és a dir, estem en 60-20-20, i la veritat és que ha anat creixent en comarques com per exemple l'Alcoià o la Vall d'Albaida, són habituals, pesen bastant en les visites que venen de fora de la comarca, i bueno, la veritat és que pensem que serà un altre èxit, encara, com dic, que siga fires les quatre, la moda no, perquè serà segur massiva, però les altres quatre deliberadament són molt especialitzades. No? Vull dir, con lo cual... Estem parlant, Ferran, de a partir de mitjans de setembre, tot depèn de com evoluciona la pandèmia, clar, però sí. Amb les xifres de vacunació sembla que sí que podrà ser possible, però siga quin siga el context concret, insistir en que estan garantides totes les normes de seguretat, que la seguretat és màxima, serà màxima. Efectivament, és a dir, penseu que en el cas de l'outlet de moda, es faran els mateixos criteris que tenim en els mercats. Clar. I els mercats són més nombrosos. Són acotats els recintes, tens control d'aforament, tens l'ús del gel i la mascareta obligatòria, encara que estigues en l'exterior. Sí. Vull dir, està documentat, a més, els mercats són llocs segurs. Els mercats, vull dir, els mercadets que estan a l'aire lliure, sempre i quan se mantinguen aquestes condicions de control d'aforament i del manteniment de les distàncies de seguretat, etc. En l'interior és... encara que és interior, en la mesura en què tens capacitat de ventilació i controles l'aforament més de forma més rigorosa, podríem dir rigorosa no, més limitativa, sí. Pues no representa un problema. Mm. Penseu que l'aforament és molt fàcil de controlar així perquè tenim comptadors electrònics. Clar, dir, sí. I conforme entra la gent, quan arribem al tope que es considera, pam, ja tindrà que esperar-se la gent per entrar. Mm. I després, com dic, els sistemes de ventilació ja van ser equipats abans de són recents, entonces, estan equipats en capacitat de ventilació exterior, vull dir, no. I després, per suposat, té ventilació natural perquè té, a banda de les finestres, té eixides que creen corrent. Ho dic, si no, no ho faríem. Evidentment. Ens hem esperat precisament fins a última hora, i mira, ens ha sorprès ara aquesta onada que, per desgràcia, està
està colpejant mos ara, però això remitirà, si tots fem el que toca remitirà segur, no? I les mesures que s'han posat en marxa remitirà. Per tant, jo sí, evidentment, vull dir, són unes condicions absolutament segures. Disminuïm els expositors que han passat de ser entre 14 i 18 a ser entre 10 i 14, vull dir que també, espera, descongestionar també... És el més espai obert. Això és. Ferran, estem parlant que això ens dura fins al mes de novembre, no? Sí, entre les 5 fires, sí. Suposa que la llista que està guardada de moment en el caixó, en el despatx, hi ha llista per a continuar més enllà del mes de novembre? Sí, sí. Si podem avançar alguna coseta, bueno, què possibilitats... Mira, mira... Tenim dos fires pendents, una nova i una repetida, que tenim clar que la farem, i serà el Mercat d'Art de Nadal, que va ser un rotund èxit en l'edició Nadal, no, l'anterior, òbviament, abans de la pandèmia, va ser un èxit rotund, i no sols de públic, vull dir, damunt, pues, la gent pues va aprofitar, per exemple, a més d'anar a un mercat que és agradable de veure. Perquè és de cara a les festes de Nadal. Això és, però és que damunt va hi haure gent que va utilitzar l'art per regals de Nadal, el qual va donar, perquè damunt les nostres fires ja no sols és un servei de promoció per als comerciants que participen, és que venen, totes venen. Es fa negoci, efectivament. Probablement no tot el que voldrien els comerciants ni nosaltres, però es fa negoci, no? Per tant, eixa és una que estem segures. I després tenim una que també venim temps pensant en ella, però crec que ens hem passat de data, ho estudiaríem, que és, per exemple, tot el que són activitats extraescolars. És a dir, el normal és que ho havíem fet en setembre, octubre, en esta, però ens era començar de zero, i ens serà molt complicat. Tal vegada, potser en novembre resulta una miqueta tard, però ho intentarem, perquè jo crec que sí que té cabuda. Es pot mostrar l'oferta i la gent que prenga nota i quan arribi el moment que tiri mà. Això és també un sector utilíssim per a la ciutadania, tots els que tenim fills els hem tingut en activitats. Important que ocupen el temps lliure, metes els pares o mares treballant. Això és, quan tenien l'edat, que alguns ja estaven creixidets, però tots tenien activitats extraescolars. Sí. El que tu pugues tindre també a l'abast teu una fira, com dic, que te dona ofertes múltiples. A més, sempre, com saps, intentem diversificar, sí. No repetir. És a dir, que l'oferta siga diversa, no? És a dir, pues jo crec que seria atractiu. Aquests dos són fixes. Depèn de l'evolució de la pandèmia, pues abordaríem ja altres fires que avui no creguem que deguem programar-les precisament per la massificació que comporta, que són totes les que guarden relació amb la gastronomia, que no és el moment, en aquest moment precisament, i també les de moda, que ja en hivern ja fora ja serà més complicat. Per tant, hauria de fer-se dins, sempre tenim programat una de moda de temporada, doncs bueno, dependrà de l'evolució de la pandèmia, perquè aquestes fires sí que requereixen una massificació per al seu èxit, podríem dir. No? I aquesta massificació avui, en absolut, és recomanable. No és viable. Pues nosaltres estarem pendents, estarem així per a contar-ho, conforme vaig adaptant-se Fira Mercat Gandia a aquestes realitats, a l'evolució de la pandèmia de la Covid-19. Ferran Martínez, moltíssimes gràcies. Enhorabona, gràcies. Ja tenim ganes de Fira Mercat Gandia. Suposo que els consumidors i els comerciants també tenen gana. Així és que, d'ací no res, quan passi el calor, esperem. Que ara apreta, ara es veiem. Es veiem així, Ferran. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres, gràcies a vosaltres. Posem nosaltres el punt i final, ja veuen, Fira Mercat Gandia. Sí, darrere tornarà a recuperar la seva activitat poc a poc, perquè és important mantindre les mesures de seguretat. En aquest espai, mitjans del mes de setembre, arrencarà amb aquesta oferta outlet que estarà així, a l'espai lliure. I a partir d'ahí, que continuï desenvolupant-se Fira Mercat Gandia. I nosaltres així per a contar-ho. Gràcies per acompanyar-nos i fins al pròxim programa. Agricultor,
En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Lagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjas, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Round of the Ultimate. La solución definitiva contra la coniza. Round of the Ultimate tiene una mayor eficacia, con un perfil ecotoxicológico mejorado aportando la solución definitiva para el control de las malas hierbas. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar. Teléfono 962 80 20 87. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor ha patrocinado el magazín diario de Telesafor.